Molt bé, molt bona tarda. És per mi un plaer i un honor presentar la senyora Àngela Pes, que ens farà una conferència amb l'objectiu, amb el tema Objectius de Desenvolupament Sostenible, Progrés del Segle XXI. És un tema de màxima actualitat, tots ho coneixeu, arran dels acords de París recents sobre el tema del canvi climàtic, la publicació d'informes al respecte, un monogràfic també recent a la Revista Econòmica de Catalunya, i aquesta conferència el que farà és situar-nos respecte d'aquest tema en el context català. L'Àngel Pes, el coneixeu molts de vosaltres, potser no cal dir una presentació, prou conegut, però voldria dir quatre elements que situen el seu currículum i el seu perfil de manera clara. En primer lloc, és el sotsdirector general de CaixaBank, és director de representació institucional del Pacte Mundial i de Sostenibilitat, president de la Red Espanyola del Pacte Mundial de Nacions Unides des del 2012, és membre del Consell Internacional del Pacte Mundial de Nacions Unides 2012-2015, és acadèmicament doctor en Ciències Econòmiques per la UB, professor titular en excedència de la Facultat d'Econòmiques i censor jurat de comptes. En d'altres activitats també destacables el fet, per exemple, que és membre del Consell Assessor de la Facultat de Filosofia també de la UB des del 2008. I vicepresident del Consell Europeu de Responsabilitat Corporativa i Sostenibilitat de The Conference Board des del 2010 a 2014. Ha fet moltes publicacions, és coautor de diversos llibres i autor de diversos llibres i de nombrosos articles en temes d'economia en general, en diferents revistes especialitzades, acadèmiques i en premsa general. I entre els més recents, jo voldria destacar un llibre amb el coautor Norbert Bilbeny, que és un filòsof també bastant conegut, amb el títol d'Emprender con responsabilidad, de l'any 2012, i més recent, amb el títol de Tréboles de cuatro hojas, d'aquest any 2015. Li passo la paraula al ponent, senyor Àngel Pes. Bueno, moltes gràcies. Jo em baixaré per tenir més proximitat amb els assistents. Moltes gràcies a la Societat Econòmica Catalana per convidar-me a fer aquesta presentació sobre els objectius de desenvolupament sostenible, que jo he afegit aquest concepte de progrés al segle XXI. Jo penso que és bastant comú avui en dia llegir titulars o trobar articles de premsa que parlen de que les properes generacions, o sigui, els nostres fills o fins i tot els nostres nets, viuran pitjor que nosaltres. Amb aquest titular el que es vol fer és indicar que el món no evoluciona de la manera que seria natural pensar. El diari que publica titulars com aquest dona per descomptat que el normal seria que passés al contrari. És a dir, l'evolució natural seria que la pròxima generació visqués millor que la nostra. I en definitiva, això també és el que voldrien probablement els pares, no? I les persones, doncs, que en aquest moment estan en aquesta posició. No obstant, encara que aquesta és l'opinió més comuna, de que el normal és que les generacions successives visquin millors que les anteriors, és una idea que realment, històricament parlant, és una excepció. He posat aquí aquesta diapositiva que la trobo extraordinàriament il·lustrativa. Aquesta és una diapositiva que ens indica des de l'any 400 fins a l'any 2000 com ha evolucionat el nivell de vida mesurat amb dòlars constants del que són els països de l'Europa Occidental, és aquesta línia de punts, i la Xina, agafant-la com a referència de la resta del món i tenint en compte que la Xina també des de molts anys enrere ha estat un imperi organitzat amb un nivell de desenvolupament que durant molts segles era superior al dels països europeus. El més xocant, diguem-ho així, d'aquesta diapositiva, posat aquí perquè es vegin alguns anys claus, l'any 1000, l'any 1300, l'any 1800, és l'extraordinària continuïtat en un nivell pròxim al de subsistència, com a mínim fins a l'any 1000, des de 400.000. És a dir, per moltíssimes generacions de persones,
la idea de progrés era una idea completament exòtica. No l'havien experimentat en la seva vida. O sigui, el que aspirava la, diguem-ho així, el que aspirava la població durant tots aquests segles era a mantenir-se com estaven, no? A subsistir. Està clar que si es fes un anàlisi més detallat de cada període, es detectarien períodes millors que altres. No, no vol dir que sempre estessin... La història de la Bíblia, dels 7 anys de vaques grasses i els 7 anys de vaques magres, segur que es dona. No? És a dir, dins d'aquesta tendència hi ha petites dents de serra, no? Moments millors i moments pitjors, però finalment el promig és aquest. No? Aquesta gràfica té una altra singularitat bastant òbvia. No? Si un extraterrestre arribés de sobte aquí a la Terra i no conegués absolutament res del que ha estat la història de la humanitat i si li veigués aquesta gràfica, segur que diria, bueno, què va passar l'any 1800? No? Aquí va passar algo diferent, no? És a dir, al llarg de 1.400 anys, tota una gran part del món, la majoria en termes de territori i fins i tot de població, van estar pràcticament estancats. Una part, la part d'Europa Occidental, a partir del 1000, comença una petita evolució creixent, però és evident que aquesta part de la gràfica és completament diferent de l'altra, no? I què passa a l'any 1800? En realitat, tota la idea de progrés està concentrada en aquests dos últims segles, és a dir, el segle XIX i el segle XX. És quan el progrés ha estat realment excepcional, tal com es veu en aquest gràfic. Què és el que ha fet possible aquest progrés? Aquesta és la pregunta, és una de les preguntes fonamentals, diguem, de l'economia, no? O sigui, pels economistes, explicar per què uns països progressen i els altres no, i fins i tot per què a partir del 1800 es dona aquest creixement general en els països occidentals i posteriorment també a partir del moment de que la Xina també adopta els criteris econòmics similars als dels països occidentals, també en aquest cas la Xina. Explicar això és una de les grans preguntes de l'economia. I la resposta que s'ha donat fins ara, a mi, de les respostes que s'han donat, la més convincent, almenys des del meu punt de vista, és que el progrés finalment és el fruit del funcionament simultani de dos grans motors. El primer motor és el coneixement científic, és a dir, la intel·ligència aplicada al desenvolupament de noves idees que permeten millorar la tècnica amb què es treballa és una de les bases fonamentals del progrés que coneix un creixement absolutament exponencial a partir del 1800. Però això no és suficient, perquè alguns dels grans invents que comencen a donar fruit en termes de progrés econòmic a l'any 1800, en realitat ja s'havien descobert molt abans. És conegut que, per exemple, la màquina de vapor és un invent que ja era conegut a l'antiga Alexandria. I la pólvora era també coneguda pels xinesos. El que passa és que l'única utilitat que li van trobar va ser la de fer focs artificials. És a dir, que combinat amb l'aparició de desenvolupament científic, ja devia també una estructura social, unes institucions socials que ajudin a aprofitar aquests descobriments de manera que serveixin per millorar les condicions de vida de tota la població. O sigui que, en síntesi, podríem dir que el progrés és la suma de les noves tecnologies més institucions socials inclusives. Aquesta és una mica el secret, per dir-ho d'una manera, de l'èxit. Aquest és una mica el secret de l'èxit i és el que ha fet el que durant des de l'any 1800, doncs el progrés s'hagi convertit en un element quotidià, en algo que tothom espera i que sorprèn i que s'explica com una anomalia i com una i quasi bé com un escàndol, doncs que l'expectativa que en aquest moment tenim de que
les futures generacions potser visquin pitjor que les actuals, es consideri una anomalia i un fet doncs, que no és compatible amb el que s'entén per un desenvolupament normal de la humanitat. No? Doncs si ara fem un zoom fins a l'any 2017 i deixem la perspectiva històrica pels historiadors, avui és evident que portem una dècada més o menys d'estancament econòmic a tot el món i en el nostre cas no era molt evident, i fins i tot de retrocés en el nivell de vida d'una gran part de la població. Llavors, la pregunta òbvia és dir, bueno, què està passant? No? Per quin motiu una situació que era de progrés i que s'havia prolongat durant dècades, com a mínim des del final de la Segona Guerra Mundial fins a l'any 2008, per què ara no funciona? El problema de fons que planteja la crisi i la dificultat i les conseqüències polítiques i socials que té la duració d'aquesta crisi és precisament aquesta. No? Ens costa molt admetre que no podem extrapolar cap al futur, ni tan sols cap al futur immediat dels pròxims anys, del segle XXI, la forma com hem progressat des de l'acabament de la Segona Guerra Mundial. Perquè aquest progrés, tal com hem viscut fins ara, no és sostenible. La pregunta que lògica que es fa molta gent i que molta gent no accepta és dir, bueno, per quin motiu no és sostenible? Si durant tots nosaltres mateixos, nosaltres que els més grans com a mínim, els nostres pares, l'experiència històrica que tenim recent, hem estat avançant, hem estat progressant, evidentment amb situacions conjunturals més o menys crítiques, amb moments de retrocés, però amb una tendència creixent de manera continuada, per quin motiu ara això no és possible? I aquesta pregunta té una resposta que en gran mesura està en el propi èxit que ha tingut aquest procés de creixement fins ara mateix. És a dir, el sistema ha deixat de funcionar perquè d'alguna manera ha arribat als seus límits. I aquests límits venen marcats per tres fets. El creixement de la població, el creixement del nivell de renda que fins ara hi ha hagut i l'impacte que té tot això en el planeta, no? O sigui, en el medi ambient. El primer element important a considerar, l'any 1951, és un any important, especialment per mi i per alguns dels que estem aquí, la població era 2.500 milions d'habitants. L'any 2016 era de 7.400 milions d'habitants. És a dir, que pràcticament s'havia multiplicat per 3. En 65 anys, des de l'any 51 fins a l'any 2016, s'ha multiplicat per 3. Està clar que no es pot gestionar igual una població de 2.000 milions que una població de 7.500. I a més, la tendència, segons ens expliquen els demògrafs, és creixent. És a dir, l'expectativa és que aquesta població arribi al voltant dels 9.000 milions a mitjans del segle XX. Està clar que, igual que no pots gestionar igual una ciutat com Barcelona, que té 1,5 milió d'habitants, com una ciutat com París, que en té 7 o 8, és a dir, doncs, el món també és diferent. És a dir, sistemes de funcionament que poden servir i que han servit durant tots aquests anys, és possible que a partir d'un determinat moment no siguin viables amb una població que va creixent cada vegada més. No? Però a més del creixement de la població hi ha un altre factor important que és el creixement de la renda durant tots aquests anys. Això és la renda del món, la renda per persona de promig. Està clar que aquí no tenim en compte les desigualtats, que són enormes, com tots sabem, i també en parlarem, sinó simplement agafant quin és el nivell de renda, diguem, per persona, agafant la renda mundial dividida pel número de persones que hi ha en cada un des de l'any 1960 fins a l'any 2015. Doncs bé, com podeu veure, aquesta renda passa d'uns 446 dòlars anuals als 10.000 dòlars
Això són s'ha de multiplicar per 100, no? És a dir, està per està això serien uns els 400, perdó, per 1000, no? I aquí són els 10.000. És a dir, estem aquí entre el 0 i l'1, és a dir, a uns $400 a l'any 1960 fins als 10.000, recollint l'última baixada deguda a la crisi dels últims anys, a l'any 1900, a l'any 2010. Això significa que aquesta xifra s'ha multiplicat per 22 durant aquest període. Per tant, no és solament que hi hagi molta més gent, sinó que, a més, tota aquesta població té una capacitat de consum molt superior, conjuntament parlant. És a dir, estem en un món que té unes dimensions absolutament diferents de les que tenien, tant en termes de número d'habitants com en número de capacitat de consum d'aquests habitants fa 50 anys. I, per tant, tant una cosa com l'altra té un impacte també molt important sobre el medi ambient, la petjada ecològica. La petjada ecològica és un concepte una mica, és com un índex, que està, crec que és molt interessant considerar-lo, perquè el que fa és avaluar quin és l'impacte en el medi ambient de l'activitat humana d'una persona. I llavors, per això considera l'impacte que tenen les urbanitzacions, és a dir, la quantitat d'hectàrees que s'utilitzen per urbanitzar, generar infraestructures i centres de treball. Si hi afegeix totes les hectàrees que són necessàries per cultivar tots els aliments que es produeixen pel sector agrari, més tota la superfície necessària doncs, per alimentar els animals que formen part de la ramaderia que s'utilitza també per l'alimentació humana, la superfície marina necessària per la pesca, les hectàrees de bosc necessàries per compensar les emissions de CO2 que produeix el consum energètic per produir tota aquesta quantitat d'aliments, d'infraestructures i d'activitat econòmica en general. Tot això, diguem, es converteix en un índex, que és l'índex de la petjada ecològica, i que és un índex que es mesura per hectàrees, és a dir, es mesura per superfície. És a dir, en aquest moment, d'acord amb aquesta medició, diguem, la petjada ecològica que fa una persona en el món cada any és de 2,7 hectàrees. I això s'ha de comparar amb quina és la capacitat que té el planeta per reposar tot això que es consumeix. És a dir, quina és la biocapacitat de la Terra. I aquesta biocapacitat està calculada amb 1,8 hectàrees globals l'any 2007. És a dir, això què vol dir? Doncs que cada any, aproximadament, la humanitat consumeix un cop i mig el que la Terra és capaç de produir. Això és una cosa similar al que passa amb les pensions de la Seguretat Social. Sabeu que ara aquí hi ha molt... Tothom està preocupat perquè el fons de reserva està baixant. Per què baixa el fons de reserva? Doncs perquè les cotitzacions anuals de les persones que treballen avui en dia són insuficients per pagar els compromisos de pensions que hi ha respecte a la població que està jubilada o que són vídues o que tenen dret a qualsevol tipus de pensió. Com que la diferència és negativa, és a dir, s'han de pagar més pensions de les que es cobren, dels ingressos que s'obtenen per les cotitzacions, s'ha de recórrer, diguem, al fons de reserva que es va crear en els anys bons. Doncs això és una mica el mateix, però aplicat a escala de tot el planeta. El planeta és el nostre fons de reserva. Llavors, si cada any anem consumint més del que el planeta és capaç de reposar, doncs el que anem fent és consumint una part d'aquest fons de reserva que ve donat per la pròpia Terra. Naturalment, és possible fer això durant un període de temps, però igual que les pensions, si no es fa alguna cosa, arribarà un moment que no es podran pagar perquè el fons de reserva s'acabarà, doncs aquí passa exactament el mateix. Els terminis són més llargs perquè estem parlant d'unes dimensions diferents,
però al final és el mateix mecanisme, és a dir, s'està consumint més del que en aquest cas el planeta és capaç de produir. En resum, el progrés que hem conegut fins ara no és sostenible perquè el primer motor del creixement, les tecnologies que estem utilitzant ara, tant la ciència com el sentit comú ens adverteixen que aplicades a l'escala necessària per donar resposta a la població que hi ha actualment i la que s'espera que arribi bé d'aquests 9.000 milions a mitjans del segle, una població amb una capacitat de consum molt superior a la que històricament hi ha hagut, generen l'escala de recursos necessaris és superior a la capacitat que té el propi planeta de reposar-los. Hi ha un altre, el segon component del progrés, el segon motor del progrés, hem dit que eren les institucions inclusives. A partir dels anys 90 del segle XX, la desigualtat ha augmentat d'una manera notòria i aquest procés s'ha accelerat molt en els últims anys. És a dir, com a conseqüència de la crisi, una de les qüestions més clares és que hi ha hagut aquest creixement de la desigualtat. En aquest gràfic hi ha una corba que se'n diu la corba de l'elefant, perquè això, amb una mica d'imaginació, recorda un elefant amb la trompa aixecada. És un gràfic que ha posat un economista, Branko Milanović, en un llibre que s'ha fet molt famós. Aquest senyor era un dels economistes en cap del Banc Mundial i va escriure la desigualtat global. I és un gràfic que té realment molt interès. Aquí està fet també per tota la població del món. A l'eix horitzontal hi ha la població classificada pel seu nivell de renda. Aquí hi ha, és a dir, el 5% més pobre, aquí entre el 5 fins al 15, fins al 25, i al final els més rics, els que tenen un nivell de renda. I en l'eix vertical hi ha l'increment de renta que ha tingut cada un d'aquests grups entre el període 1988 i 2008. És a dir, amb els 20 anys que van des de 1988 fins a l'any 2008. Amb aquest gràfic, diguem, els quatre punts que he assenyalat són els més rellevants, no? Aquí què ens diu? Quins són els grups perdedors? Es veu molt clar que són el grup 4 i el grup 2. El punt 4, que està, és el grup dels més pobres, durant tots aquests 20 anys la seva renta pràcticament no ha crescut. La renta està mesurada en termes reals, és a dir, un cop descomptada la inflació. Per tant, la població pobra continua sent exactament igual de pobra en tot el món. El 5% de la població més pobra ha conegut un creixement zero de la seva renda. I l'altre grup que ha conegut un creixement fins i tot negatiu, si el zero està aquí, i aquests estan per sota del zero, són els percentils que van des del 75 fins al 85. És a dir, això és un grup de persones que estan en una posició relativament bona, però que durant aquests anys han vist com perdien poder adquisitiu, és a dir, com baixava la seva renta i fins i tot baixava per sota del zero, és a dir, perdien poder adquisitiu. Aquest grup són bàsicament les classes mitjanes dels països rics. És a dir, estan ja molt cap a la dreta, és a dir, són gent que l'any 1988 tenien un bon nivell de renta i continuen estant en una bona posició quan es comparen amb tota la població del món, però la seva situació empitjora durant aquests últims 20 anys d'una manera continuada. En el sentit contrari, els guanyadors, diguem, són els que estan en aquest grup 1, que són els percentils més o menys entre el 30, més o menys entre el 30 i el 45, que fins i tot els ha augmentat la renta, en alguns casos està un 80%, que aquest és el grup que formen totes les noves classes mitjanes que han sortit en els països que més
han aprofitat el desenvolupament dels últims anys, la Xina i la Índia, etc. L'altre dia la meva esposa m'explicava que passejant pel Passeig de Gràcia, a davant del Vuitton, hi havia cua de xinesos i japonesos, bueno, els japonesos no comptarien, però sobretot de xinesos i per entrar en aquesta botiga. Pues bé, això és un exemple pràctic del que significa aquest grup, no? És a dir, són nous grups de població que a escala mundial han arribat a tenir un nivell de vida suficientment bo com per poder-se comprar un Vuitton al Passeig de Gràcia de Barcelona. Per ells, tots aquests 20 anys han estat doncs, uns anys de progrés i de millora continuada. I l'altre grup, del que s'ha parlat moltíssim, és l'1% més ric, aquesta famosa consigna del Wall Street, no? Que nosaltres som del 99% i no volem... És a dir, l'1% més ric que també ha tingut una pujada espectacular del seu nivell de renta, un 60% durant aquests 20 anys, i que recull doncs, aquest fenomen que s'ha produït de concentració de la renta en els països rics i també en els països en desenvolupament en aquells segments més avançats. Cal entendre que aquesta és una gràfica... Perdó. Aquesta és una gràfica que hi ha tot el món aquí. Això vol dir que hi poden haver països, sobretot països de tipus mitjà, com pot ser Espanya, que no estiguin representats en aquesta gràfica realment. O sigui, que la seva situació... Perquè les condicions particulars de cada país són importants. És a dir, hi ha una gran variació entre les economies madures i, per tant, aquestes forces globals que han produït aquest comportament global no s'apliquen de manera mecànica a cada país. Per exemple, aquí a Europa, aquesta curva no explica el que ha passat a Suècia o a Dinamarca, perquè a Suècia i a Dinamarca no hi ha hagut aquest empobriment, com a mínim, en aquesta proporció d'aquestes classes mitjanes, i tampoc hi ha hagut aquest estancament dels sectors més pobres de la població, perquè són països que a través dels seus sistemes d'estat del benestar, que en diem, han funcionat doncs, per evitar que el perfil d'aquesta curva se'ls apliqués amb ells també. Aquí a Espanya jo crec que s'acosta més a la realitat, encara que probablement tampoc d'una manera exacta. Però a escala global és el que ha passat i això és el que marca una mica diguem, la resposta política i social que estem vivint. Aquestes dades es tradueixen políticament en què gran part dels ciutadans no confien en la política econòmica que s'ha estat aplicant fins a l'any 2008. Ni tan sols hi confien en els Estats Units i el Regne Unit, que eren els països, diguem-ho així, promotors i més interessats en promocionar aquesta política, no? La política que fèiem fins ara. Tot plegat posa de manifest doncs, que la crisi econòmica ha desfermat un període de canvi social que desborda àmpliament l'àmbit de l'economia. En aquest sentit, els canvis que s'han produït l'any 2016 en l'escenari polític, jo crec que passaran a la història com el que els anglesos en diuen un turning point, no? És a dir, un moment de trànsit, un moment en què es fa la transició d'una etapa a la següent. D'una banda, davant la sorpresa general, els països que més havien fet bandera de la globalització i de la política doncs, que s'ha seguit en el món després de la Segona Guerra Mundial, li han girat l'esquena. Els Estats Units ha passat de ser el campió de la globalització a ser el campió del proteccionisme. No? O sigui, aixecar murs, oblidar-se de la Unió Europea, etc etc. I Europa, el Regne Unit, que també era el país diguem, per antonomàcia, líder de promotor de la globalització, doncs també amb el Brexit ha demostrat que la societat anglesa ha canviat completament de punt de vista en relació amb tota aquesta qüestió. I, en definitiva, el que demostra tot això és que la població té interès en explorar altres camins
diferents dels que hem viscut fins ara, encara que en gran mesura les propostes guanyadores miren cap al passat per trobar-los. No? És a dir, tant el que suposa el Brexit com el que suposa la victòria del Trump no és, diguem, un projecte diferent en un sentit de futur, sinó més aviat un retorn, és a dir, l'America First i el Brexit, doncs és el que dèiem abans, no? És a dir, hem de recuperar el que teníem als anys 50, als anys 60, als anys 70, als anys 80, encara que això, tal com he intentat explicar-vos, no sigui possible realment, perquè les condicions en què està el món avui en dia ho fan inviable. Però afortunadament, hi ha una alternativa en tot això, no? I aquesta alternativa són els objectius de desenvolupament sostenible. A l'any 2016 també s'han posat en marxa aquests 17 objectius de desenvolupament sostenible i els acords que es van assolir a la conferència de París del desembre de l'any 2015 sobre el canvi climàtic. Aquestes dues iniciatives són molt estimulants i demostren que és possible construir un camí de progrés diferent de les polítiques que ens van dur a la crisi i de les propostes que volen construir el futur mirant el retrovisor, que són les propostes que més èxit han tingut durant aquest any passat, no? Durant l'any 2016. Aquesta agenda, aquests 17 objectius, els estan aprovats per Nacions Unides, és a dir, els va aprovar a l'Assemblea General de Nacions Unides l'any 2015, al setembre, i van entrar en vigor l'1 de gener del 2016. Que es van aprovar per unanimitat, és a dir, els 193 estats que formen part de Nacions Unides els van votar. O sigui que, en teoria, aquesta agenda és l'agenda que ha de seguir el compromís de tots els governs sobre el paper és que han d'aconseguir aquests objectius per l'any 2030. I quan dic tots els governs, vull dir tots. És a dir, aquesta és una agenda que l'ha firmat el govern americà, l'ha firmat el govern espanyol, l'ha firmat el govern anglès, l'han firmat tots els governs que tenen representació a Nacions Unides, que són pràcticament tots els del món. El que defensaré a partir d'ara és que aquests ODS, Objectius de Desenvolupament Sostenible, són el full de ruta més progressista que s'ha formulat per al futur postcrisi. I aquesta és la idea. Diuen sempre que quan fas una explicació has d'explicar una idea, no? I l'important és que s'entengui aquesta idea. Pues aquesta és la idea que jo us intento explicar, no? O sigui, és la que al final el resum ha de quedar és aquest, no? Perquè tenen en compte, aquests objectius tenen en compte les dues dimensions que abans dèiem que té el progrés. És a dir, en primer lloc, els objectius de desenvolupament sostenible aposten pels avenços tecnològics per tal d'augmentar dràsticament la productivitat de l'economia. I en segon lloc, els ODS proposen distribuir els beneficis generats d'una manera molt més equitativa que fins ara, de tal manera que se'n beneficiï tota la població. Fixem-nos per començar en les dues característiques essencials que tenen els ODS. En primer lloc, són un sistema integrat. És a dir, això no és un catàleg, no és un menú, no? Que diguis, bueno, mira, a mi m'interessa de primer plat, m'interessa l'1 i el 2 i després el 14 i el 15. Això és un sistema que funciona com un conjunt. De fet, tots els objectius són molt interdependents entre ells i els progressos que s'aconsegueixin amb un repercuteixen sobre el conjunt. Aquesta és una visió diferent, diguem, dels mateixos objectius que mesura quines són les relacions que hi ha entre els objectius. Aquests 17 objectius, Nacions Unides no solament els ha anunciat, sinó que per cada un d'ells ha definit quines són les metes que s'han d'aconseguir. És a dir, com mesurarem si hem arribat als 17 objectius? Doncs el que hi ha en l'acord de Nacions Unides és un detall que en total suma 169 metes, que detalla per cada objectiu quins són els indicadors que s'han d'assolir
per demostrar que realment s'estan complint a l'any 2030. No? És a dir, no solament esperar l'any 2030, sinó seguir-los per veure si realment s'està avançant per arribar a aquest... Llavors, aquestes metes, aquestes 169 metes, estan molt creuades entre elles. Per exemple, veient això, està molt clar que hi ha alguns objectius que són més importants que els altres. No? És a dir, per exemple, el 12, que és aquest, la producció i consum, el 10, que és reduir la desigualtat entre els països, i l'1, que és acabar amb la pobresa, estan molt més connectats amb els altres i, per tant, en conjunt, el que formen és una xarxa, doncs, que fa que no sigui possible agafar-los, diguem-ho així, com un catàleg individualitzat, sinó que s'han d'entendre com un sistema integrat. És a dir, treballar, en definitiva, pels objectius de desenvolupament sostenible és treballar per un conjunt integrat en el qual cada una de les peces suporta el conjunt amb aquesta estructura en xarxa que aquí està reflectida. En segon lloc, cal destacar el missatge fonamental que ens transmeten els ODS i que no és un missatge individual de cada un d'ells, sinó que és un missatge de conjunt. El que ens diuen els objectius de desenvolupament sostenible és que el que hem de fer és fer més amb menys, sense deixar ningú enrere. Això és molt important. Fixeu-vos que els objectius de desenvolupament sostenible, el primer diu que s'ha d'eliminar la fam del món. No? Hem dit que ara hi ha 7.000 milions d'habitants i que és una població creixent, dels quals avui en dia aproximadament uns 2.000 milions viuen amb el que es considera condicions de pobresa. És a dir, en els pròxims 15 anys, fins a l'any 2030, s'ha d'augmentar la producció d'aliments i la distribució per alimentar, per fer que aquests 2.000 milions de persones que avui en dia viuen en condicions de pobresa superin aquest estadi i totes les persones que es van incrementant a la població cada any, perquè la població va creixent cap a aquest horitzó dels 9.000 milions pel 2050, també tinguin els recursos suficients per viure en condicions dignes. No? Tot això significa doncs, produir molts més aliments, tenir uns sistemes de distribució molt més amplis que els que tenim ara, és a dir, tenir un nivell de producció molt superior a l'actual. Però, a més, també els mateixos ODS ens diuen que hem d'aconseguir que la temperatura del planeta no augmenti més dels 2 graus centígrads, que es diu a l'Acord de París, fins i tot, si és possible, l'1,5, millorar, reduir el consum de recursos naturals, de forma que la petjada ecològica que veiem abans s'equilibri, és a dir, que no superem la capacitat de reposició del planeta, és a dir, fer molt més, però amb molt menys recursos, amb un consum de recursos molt inferior al que estem fins ara. Això, naturalment, té un nom, no? És a dir, augmentar considerablement la producció d'aliments, d'energia, d'infraestructures per accedir a l'aigua potable, de serveis mèdics i educatius, reduir tot el consum de recursos només es pot fer augmentant moltíssim la productivitat de l'economia. Aquí us he posat una diapositiva en la qual hi ha les principals àrees en les quals s'ha de treballar. No? És a dir, les 12 activitats empresarials que més s'han de desenvolupar durant aquests anys per aconseguir els Global Goals, que són els objectius de desenvolupament sostenible. Els sistemes de mobilitat, és a dir, tot el que és transport, tant de persones com de mercaderies, requereixen una inversió de més de 2.000 milions de dòlars de l'any 2015 cada any. La inversió en nous sistemes de salut, 1.650 milions. Millorar l'eficiència energètica i energies netes, la suma dels dos són 2.500 milions. Tota la qüestió energètica és la qüestió fonamental per aconseguir
aquests objectius de desenvolupament sostenible. Tot això són qüestions que, evidentment, afecten moltíssim a l'activitat empresarial i que són absolutament necessàries per aconseguir els objectius de desenvolupament sostenible. Naturalment, com us deia, aconseguir això i simultàniament reduir l'impacte mediambiental de l'activitat implica augmentar la productivitat de l'economia d'una manera dràstica. En definitiva, el concepte de desenvolupament sostenible es pot sintetitzar amb aquesta simple equació, diguem, no? És a dir, finalment tindrem una economia sostenible si som capaços d'augmentar la productivitat de les empreses d'una manera molt dràstica. Això implica, diguem, digitalització, per dir-ho amb un concepte que tothom coneix i sap el que significa, descarbonitzar l'economia, és a dir, millorar l'eficiència energètica i reduir les emissions de CO2 i, en definitiva, fer tot aquest procés aconseguint que els recursos naturals consumits disminueixen i millorar l'equitat en la distribució de la renda. La suma d'aquests tres factors és el que vol dir el concepte de desenvolupament sostenible. Per comptar amb empreses molt més productives, el recurs fonamental és l'aplicació general d'aquestes noves tecnologies. Aquí ho he simplificat amb el concepte de digitalització, però també s'ha de tenir en compte tot el que avui en dia, sobretot aquí a Barcelona, després de la setmana aquesta amb el mobile, doncs encara se'n parla d'una manera, surt, diguem, als diaris dia sí, dia també, tota la qüestió de big data, intel·ligència artificial, biotecnologia, noves manufactures basades en la tecnologia 3D. Totes aquestes són les tecnologies, diguem-ho així, del segle XXI. Aquestes són les tecnologies que faran el mateix paper que en el segle XX van fer l'electricitat, l'automòbil i el petroli. Podem dir que, en definitiva, el que podem dir és que l'economia només serà sostenible si és una economia digitalitzada. Entenent, ja dic, el concepte digital com un símbol de tot aquest conjunt de noves tecnologies que són les que marcaran el futur de l'activitat econòmica a tot el món. La productivitat és el fonament del creixement sostenible. És una condició indispensable per millorar el nivell de vida dels ciutadans, però també s'ha de pensar en el segon motor del que és el progrés. És a dir, s'ha de tenir el talent per desenvolupar les institucions col·lectives que facin arribar a tothom la prosperitat que prometen els avanços tecnològics que hem esmentat. Perquè un dels lemes principals que tenen aquests objectius de desenvolupament sostenible i que Nacions Unides insisteix molt en ell és el concepte de no deixar ningú enrere. És a dir, desenvolupar tot aquest programa aconseguint que les persones que tenen dificultats per seguir aquests processos de canvi quedin apartats o quedin arraconats. És a dir, que com a mínim siguem capaços de crear un sistema que protegeixi a les persones que, pel motiu que sigui, no puguin seguir aquest ritme. Aquesta és la promesa dels ODS i això és el que fa d'aquest programa, per mi, un programa realment progressista de cara al segle XXI. L'únic que veia per anar acabant, diguem, la pregunta que ens podem fer, o que segurament que molts de vosaltres us feu, és dir, bueno, però és possible aconseguir-los, aquests objectius de desenvolupament sostenible? Això, a part de ser un programa més o menys atractiu i més o menys, diguem-ho així, indiscutible pels propòsits que planteja, realment és realista? Realment aquí hi ha un punt importantíssim, que és el que us he dit. No és un programa que s'hagi elaborat per part de quatre savis tancats en un laboratori que se'ls ha acudit la idea dels 17 objectius i dels 169 metres. És un programa que s'ha discutit durant 3 anys
entre l'any 2013 i finals de l'any 2015 a Nacions Unides entre tots els estats. Cada una de les paraules que hi ha en el document on surten els ODS, un document de Nacions Unides que es diu Transformar el nostre món, ha estat discutida, avalorada, esborrada, tornada a posar per diplomàtics de tots els països del món, perquè al final és un document que es va sotmetre a la votació de 193 estats i aquests 193 estats el van votar favorablement, és a dir, es va aprovar per unanimitat, igual que també es va aprovar per unanimitat els acords de París referents al canvi climàtic. En realitat, les dues coses, els ODS i els objectius del canvi climàtic de París, formen l'agenda del desenvolupament sostenible, és a dir, s'han de considerar conjuntament, estan integrats uns amb els altres. No? Per tant, no és una especulació, és un programa polític que tothom, que en teoria els governs el tenen. Ara, els governs realment s'han posat les piles per posar això en marxa. Portem un any i mig, no? O sigui, això es va aprovar al setembre del 2015 amb el compromís que entraven en vigor a l'1 de gener del 2016 i ara estem, no, ni un any i mig, o sigui, estem al març del 2017, és a dir, portem un any i tres mesos en què aquesta agenda forma part del programa polític de tots els estats del món. Per exemple, el govern de la Generalitat. Què ha fet el govern de la Generalitat en relació amb això? Bueno, doncs, ha elaborat un pla nacional d'objectius per assegurar la implementació de l'Agenda 2030 a Catalunya. Ha elaborat un sistema integrat de fites i indicadors relatius als objectius. Bueno, de moment, té bons propòsits. O sigui, no és que s'hagi fet res concret, però com a mínim n'han parlat en el govern i han decidit que clar, no sé si serà abans o després del referèndum tot això, però, vaja, però en definitiva, o sigui, han decidit aquesta qüestió. No? És a dir, forma part de l'agenda, tal com us deia. El govern espanyol té, com a mínim, en quatre ministeris grups de treball relacionats amb els ODS. El més important és el d'Agricultura, que es diu MAPAMA, Alimentació i Medi Ambient. Aquí a l'oficina del canvi climàtic i es considera, dins del govern, el Ministeri d'Agricultura es considera una mica el pal de paller de tota la qüestió de... Vol ser el protagonista de tot el tema dels objectius de desenvolupament sostenible. Però bé, també hi ha el Ministeri d'Assumptes Exteriors, que és el que va negociar en nom del govern espanyol l'agenda del desenvolupament sostenible a Nova York. També hi ha el Ministeri d'Energia, que evidentment està enormement implicat en tot el tema dels ODS, perquè tota la qüestió energètica és un dels pilars fonamentals perquè funcioni tot el programa. També hi ha el Ministeri de Treball, que és el responsable hi ha una direcció general que es diu de responsabilitat social empresarial. És a dir, hi ha potser una excessiva dispersió d'organismes governamentals que tenen algo que veure amb els ODS i aquest és una part del problema. Aquí el Ministeri del Medi Ambient, el Ministeri d'Agricultura, que porta tot el tema de medi ambient, ha anat impulsant aquests plans d'impuls al medi ambient en relació al transport, a la terra, a l'aire i tal. Són qüestions que han començat però que evidentment no és encara un programa que s'hagi convertit amb el que exigeix el que exigeixen els ODS, que és una autèntica voluntat política de posar-ho en primer pla i d'una manera molt, molt decidida. I una de les qüestions que probablement s'hagin de resoldre a l'entorn d'Espanya, com a mínim, és unificar qui és el responsable realment de tirar endavant aquesta agenda, que no hi hagin quatre o cinc ministeris diferents, tots ells més o menys implicats, no? I la Unió Europea. La Unió Europea és la que ha treballat més amb aquesta qüestió. Ha agafat també compromisos i ha pres decisions, sobretot en relació a tot el que és canvi climàtic, low carbon energy, és a dir, incentivar molt tot el que és aconseguir produir tota l'energia que es necessita per
dur a terme els ODS, que és molta més que la que ara estem consumint, produir-la amb un cost mediambiental molt inferior a l'actual, és a dir, eliminant les emissions de CO2 fonamentalment i de altres gasos que contaminen l'atmosfera. No? L'objectiu ser la zona número 1 del món amb renovables, sobretot tota la qüestió d'eficiència energètica dels edificis, reduir un 60%, és a dir, estalviar un 60% de l'energia que consumeixen els edificis. Aquest és un element fonamental aquí a Europa. Aquí a Europa, per exemple, la Comissió ha estudiat de que a l'any 2030 el parc d'habitatges que hi haurà l'any 2030, un 80% és el que hi ha ara. És a dir, d'aquí a l'any 2030, les noves edificacions, que ja estan subjectes a unes regulacions molt més exigents en relació i poden disposar d'uns materials molt més aïllants de cara a aconseguir que siguin edificis molt més eficients des del punt de vista energètic, la nova construcció només serà un 20% del parc d'habitatges a l'any 2030. El 80% són edificis que ja avui en dia estan construïts i que estan construïts d'acord amb seguint uns criteris que estan molt allunyats de les necessitats d'eficiència energètica que són necessaris per aconseguir reduir aquest 60% el consum d'energia generat pels edificis. Això què vol dir? Això vol dir que s'ha de fer un programa molt important de rehabilitació dels habitatges existents en relació a aquest concepte, és a dir, fer-los molt més eficients des del punt de vista energètic, és a dir, que es perdi molt també, molt de... Aquí hi ha un superexpert en energia, que és el Manel, que després, potser, en el torn del diàleg, si vol afegir alguna cosa al que dic, ho pot fer, no? Però... És a dir, totes les institucions públiques, les que ens afecten a nosaltres, tant catalanes, espanyoles o europees, realment aquesta gent la tenen present. No la tenen potser en el nivell que l'haurien de tenir si realment hem d'acabar aconseguint aquests objectius, però també he dit que estem a un any i tres mesos de la seva aprovació. En tot cas, el que és evident és que contrastant amb la política que implica el Brexit o l'Amèrica primer de Donald Trump i les propostes aïllacionistes de molts polítics de la Unió Europea, de diferents països de la Unió Europea, l'Agenda de Nacions Unides per al Desenvolupament Sostenible és una proposta universal i inclusiva. És a dir, és el fruit d'un acord unànim dels estats, insisteixo en aquest punt, que això és el que li dona la força que té en aquest moment, que reconeix la interconnexió que hi ha entre la dimensió local i la dimensió global que tenen tots els problemes relacionats amb el desenvolupament sostenible. I, per tant, reclama compromisos universals per assolir-lo. La pròpia agenda, l'objectiu número 17, l'últim, es titula així, Aliança pels Objectius. És a dir, Nacions Unides, l'últim objectiu, el 17, és més que un objectiu, diguem-ho així, és un pla de treball. No? O sigui, l'objectiu 17 està destinat a explicar com es poden aconseguir els altres 16 objectius. I la idea principal d'aquest objectiu és que per aconseguir l'agenda, és a dir, per aconseguir els 16 objectius restants, és imprescindible que hi participi tothom en el procés. És a dir, està clar que els governs, que són signants dels acords, han de liderar i han de treure les regulacions i han de posar en marxa les polítiques que afavoreixin aconseguir aquests objectius, però sense el suport i sense la participació també del sector privat, o sigui, tant de les empreses com dels propis ciutadans, no és possible aconseguir això. Els volums aquells d'inversió que heu vist abans en aquella diapositiva que he tret de quins eren els sectors més afectats pels ODS, l'energia, la producció d'aliments, la producció d'infraestructures, el finançament de tota aquesta inversió
no pot ser només a càrrec del sector públic perquè no té recursos per fer-ho. És a dir, hi ha d'haver una contribució molt important del sector privat, és a dir, de les empreses, perquè aquesta agenda realment s'arribi a materialitzar. No? I aquesta és la idea d'aquest objectiu número 17, que és doncs, crear aquests sistemes d'aliances. No? La col·laboració entre el sector públic i el sector privat és fonamental. I el sector privat inclou les empreses, però també altres tipus d'organitzacions, les pròpies ONGs, les comunitats locals i també els consumidors. Tots nosaltres podem contribuir a fer realitats els ODS. Si en les nostres decisions de compra, per exemple, recolzem aquelles empreses que tenen més, que tenen la fama i tenen i demostren que estan compromeses amb funcionar d'acord amb el que exigeix el compliment d'aquests ODS, no? I si com a ciutadans doncs votem les opcions polítiques que tenen en el seu programa doncs el compliment d'aquests objectius de desenvolupament sostenible. No? El paper de les empreses, tal com deia, és fonamental. Una de les contribucions més importants de les empreses consisteix en desenvolupar nous models de negoci que arribin al que se'n diu la base de la piràmide, no? The bottom of the pyramid, no? Que és la terminologia. És a dir, que les persones, es calcula que avui en dia hi ha uns 4.000 milions d'habitants dels 100.000 doncs que estan vivint en els nivells de renda més baixos, que moltes, una part del problema que tenen és que ni tan sols poden accedir a serveis bàsics com, per exemple, el que jo conec millor, no? Que és tota la qüestió financera, és a dir, serveis financers bàsics, no? Tenir accés a poder tenir un compte corrent, a poder oferir, diguem-ho així, garanties per accedir a un crèdit, qüestions d'aquest tipus. Això és una qüestió que les empreses s'han de plantejar i que les empreses poden contribuir moltíssim a resoldre. En les societats desenvolupades, com és el cas de les europees, està clar que eliminar l'atur i assegurar que els salaris garanteixin un nivell de vida digne són palanques absolutament fonamentals per millorar l'equitat. No? Jo us he posat aquí, amb aquesta línia del que fan les empreses, hi ha una revista, que és la revista Fortune. Fa 3 o 4 anys que ha establert un premi que anomena cada any 50 empreses que han tirat endavant iniciatives que estan en la línia de canviar el món amb la línia del que diuen els objectius de desenvolupament sostenible. No? Aquesta és l'última llista d'empreses que ha publicat, bueno, els 10 primers. No? GlaxoSmithKline, que és una farmacèutica, aquesta empresa, per exemple, el que ha fet és adoptar una política de que els seus medicaments a cada país posa un preu relacionat amb el nivell de renda de la població. És a dir, de tal manera que els i sobretot com més bàsics són els medicaments, diguem, doncs més els adapta a les possibilitats de pagament doncs, que hi ha en aquell entorn. No? És una iniciativa que realment bueno, li ha permès doncs, que aquest any sigui la número 1 en aquesta llista. No? Hi ha Nestlé, per exemple, que és una coneguda, que aquí, també està molt aquí a Catalunya. Aquesta Nestlé està aquí per una iniciativa que ha fet també que en determinats països que la dieta infantil fa que els nens tinguin carències importants d'alguns minerals bàsics, Nestlé ha desenvolupat en els seus productes per nens, els ha enriquit, diguem, amb aquests minerals que de manera sistemàtica es troben a faltar, diguem, en els nens d'aquells països, perquè a través de l'alimentació infantil de Nestlé doncs, també tinguin rebin una dosis d'aquests minerals que els hi permeti superar aquest llindar doncs, de tenir dèficits amb aquests productes. No? Hi ha també l'empresa Nike,
Hi ha l'empresa First Solar, que està desenvolupant tota una qüestió d'energia solar vinculada, diguem, assequible a través de panels solars molt barats en llocs, sobretot de l'Àfrica, on no hi ha connexions elèctriques establertes i, per tant, es pot produir l'energia directament in situ a través d'aquests panels solars. És a dir, hi ha moltes empreses que han entrat en, en aquesta dinàmica i abans, quan m'han presentat, han dit que jo era el president de la Red Espanyola del Pacte Mundial. Ho soc en representació de CaixaBank, que és el qui té la presidència d'aquesta associació, i que és una associació d'empreses i no empreses, perquè és una associació pel sector privat. També hi participen fundacions, universitats, ONGs, etc. Però que té com a objectiu precisament els 10 principis del Pacte Mundial i sobretot ara, des de l'any 2015, comprometre's amb aquesta agenda de desenvolupament sostenible. És a dir, que aquest moviment és molt necessari perquè, tot i que el paper dels governs és fonamental, i està clar que la iniciativa política dels governs és absolutament indispensable perquè aquesta agenda tiri endavant, si no hi ha també el compromís del sector privat, i ja dic, no solament de les empreses, sinó també dels ciutadans, és molt difícil que s'acabi complint. Bueno, per acabar, tenint en compte la incertesa que domina el moment actual, amb les circumstàncies que s'han produït durant l'any 2016 i que ara es comença a materialitzar, m'ha semblat oportú acabar amb aquestes paraules de Gandhi. Per solucionar la major part dels problemes del món, n'hi hauria prou amb la diferència entre el que fem i el que som capaços de fer. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Àngel. Ara tenim un torn de debat i de preguntes, paraules. Per tant, aixequen la mà i poden començar quan vulguin. Bueno, per obrir el foc començaré jo, aprofitant-me de la meva posició de moderador del debat. A veure, un dels temes que has tret i que s'ha emfasitzat molt és la importància que té l'augment de la productivitat. Si volem aconseguir aquests 17 objectius, un element crucial és poder augmentar la capacitat de produir més amb menys, no? I un altre objectiu també fonamental que ha assenyalat és l'equitat. Per tant, poder distribuir els fruits d'aquesta major producció d'una forma equitativa, la qual cosa implica reduir molt l'atur, per tant, que tothom tingui feina i tingui un sou adequat. Però clar, aquí no hi ha una certa tensió, perquè quan parlem de productivitat i parlem de fer-la per la via de la digitalització, la robotització, l'automatització, això d'entrada el que fa és eliminar llocs de treball. I per tant, podria ser contradictori respecte a l'objectiu de l'equitat. No? Com ho veus això? M'alegro que em facis aquesta pregunta perquè és la més fàcil que m'acostumen a fer. A veure, els moments més difícils en la vida individual de les persones i en la vida col·lectiva són els moments de transició, és a dir, quan es passa d'una etapa a una altra. O sigui, això que diem els pares, no?, dels nens quan estan a l'edat del pavo i tal, vull dir que deixen de ser nens i comencen a ser grans però encara no ho són, tot aquest procés sempre és el més complicat en l'educació infantil i juvenil i també passa en les societats, és a dir, a les societats és evident que el que hem d'entendre és que estem davant d'un repte d'una gran dimensió, és a dir, anem en un món amb 9.000 milions d'habitants on els nivells de renta, diguem, el mínim per portar una vida digna tenen, suposen, doncs, uns volums de consum de recursos que amb les tecnologies que del segle XX no funcionen, és a dir, no quadren, no és possible. És com si al segle XX haguéssim volgut fer tot el que s'ha fet durant el segle XX,
amb l'enllumenat de carbó o amb l'enllumenat aquell que hi havia per les ciutats al segle XIX, no? Vull dir, no? O fent el transport amb diligències. No? O sigui, clar, al segle XX s'havia de mecanitzar, s'havien de construir carreteres perquè funcionessin els cotxes, etc. No? Llavors, doncs ara estem en una etapa, en una transformació d'aquest estil, i això significa, en termes de producció, multiplicar la productivitat de la producció per evitar carregar-nos el medi ambient, en definitiva, i això naturalment té una implicació molt gran en el que fins ara en teníem per lloc de treball i diguem, l'estil de vida, pues, que estem acostumats. No? Està clar que en fi, amb això hi ha hipòtesis de tot tipus, però el que està clar és de que l'exemple d'altres transicions potser no sigui aplicable. És a dir, aquests processos els han viscut en altres moments, la humanitat, no? I sobretot en els països europeus. O sigui, vam passar d'una societat preindustrial a una industrial durant el segle XIX, no? I després, al segle XX, doncs, vam passar d'una societat que estava basada en el carbó i amb les màquines a vapor, doncs, amb una societat basada en l'electricitat, amb el petroli, amb l'automòbil, i tot això va suposar uns grans canvis en el mercat de treball, però al final es van acabar generant molts més llocs de treball. Aquesta idea ara no està tan clara, és a dir, les possibilitats que té la robòtica, la intel·ligència artificial, és possible que anem a... És a dir, jo crec, per mi, això, vull dir, són purament ja... té un component especulatiu molt superior al contingut de la meva conferència. Està clar que, diguem-ho així, anirem a jornades de treball molt més curtes, vull dir, els nostres avis o besavis van lluitar per la jornada de les 8 hores, doncs, bueno, en el futur, doncs, les 8 hores seran molt excessives, no? És a dir, anirem a jornades molt més curtes. La diferència entre educació i treball serà cada cop més borrosa, no? Així com ara, diguem, estava una cosa molt, molt establerta, que s'estudiava fins als 20 anys o fins als 22 o 23 i després entrava a treballar i ja, bueno, ja es treballava fins a l'edat de la jubilació, etc. Tota aquesta compartimentació, evidentment, no funcionarà, no funcionarà, és a dir, els sistemes d'aprenentatge seran permanents i per tant, el pas del treball a l'educació no serà només un cop a la vida, sinó que diguem, es anirà prolongant en el temps. I en tercer lloc, anem, clar, cap a una societat on els serveis tindran moltíssima més importància, no? És a dir, tots els llocs de treball vinculats al concepte de servei, és a dir, servei entre persones, doncs tindran molta més dimensió. Aquí l'important és entendre que és inevitable apostar per les noves tecnologies, perquè si no, no és possible resoldre el trencaclosques, no? O sigui, no es pot aconseguir tenir un planeta habitable i tenir 9.000 milions d'habitants i utilitzar les tecnologies del segle XX. Això són tres dades que no són compatibles entre si. Llavors, el canvi tecnològic és absolutament necessari. És absolutament necessari que, quan parlem de la part d'equitat a la que tu et referies, doncs que aquesta dimensió global que té tot el procés, tant la qüestió del canvi climàtic com la majoria d'aquestes tecnologies, no es pot abandonar. És a dir, una de les grans virtuts que té la proposta dels Objectius de Desenvolupament Sostenible és que és una proposta de Nacions Unides que l'han firmat tots els estats i que contempla tot el món, és a dir, que hi ha indicadors, diguem, que funcionen per tots els països del món que s'han compromès, i això continua, i això, és a dir, les propostes a l'estil del Trump i del Brexit són propostes que poden tenir èxit polític a curt termini perquè la gent està espantada, i davant de la por, doncs,
escull el que li diu, no, jo faré alguna cosa, tornarem a ser com abans. No? Això és un discurs que és atractiu quan algú té por, però no tenen futur realment, eh? No tenen futur. I per tant, gestionar bé aquesta transició i aconseguir fer-la en el ritme adequat per evitar fractures socials profundes i naturalment aconseguint doncs, que els enormes beneficis que es generen en tots aquests processos també en gran part s'utilitzin per donar una cobertura per evitar doncs, que hi hagin capes socials que quedin absolutament marginades en el procés, aquests són els grans reptes que tenim plantejats, no? I que haurem de trobar les solucions. Moltes gràcies. Antoni. Sí. Bueno, ja han hagut autors del passat que estudiaven els primers, amb els primers temes d'antologia, i una de les conclusions que arribaven és que un tema ecològic trobava una solució que afectava no solament els pobles, sinó també els rics. Per exemple, la circulació a l'Ordi, que és l'exemple clàssic del Banford. De totes maneres, jo crec que aquesta imatge, perquè els rics de Londres no podien viure amb el nivell de contaminació de cavalls que hi havia en aquell moment a dins de Londres i per tant van defensar, transformar el sistema de transport de Londres. Avui en dia això no sé si és exacte, perquè hi ha una enorme separació entre aquesta elit que està separada de les classes mitjanes, que segurament no té consciència de totes les deseconomies que s'està generant al sistema. No sé si això és així o bé de quina solució hi ha. És a dir, a veure, jo penso en el Trump. El Trump se'n va de Washington a Mar-a-Lago i està a la mar de bé. Però no nota el que passa a la realitat. I els altres sí. Crec que aquest és un dels problemes que tenim en aquest moment. No ho sé. A veure, és cert que hi ha hagut, amb aquella curva que us he ensenyat de l'elefant, no? Es veia molt clarament doncs, que a la part dreta de la curva, la trompa de l'elefant, que era l'evolució de les rentes per l'1% més ric de la població a nivell mundial havia crescut moltíssim i des d'aquest punt de vista doncs això s'havia separat molt de la majoria, no? De la població i això naturalment pot crear aquesta sensació de que no depèn del que passa a la resta del món, no? Crear un següent. Home, jo crec que, a veure, jo penso que aquest esquema pot funcionar, diguem-ho així, a curt termini, no? És a dir, pot funcionar durant una temporada, és a dir, aconseguir, és una mica la idea del Trump en Mèxic de construir un muro, no? Si construeixes un mur, doncs, home, pots aconseguir a curt termini que la gent no passi o que li costi molt més i per tant passin molt menys, però jo crec que al final les societats funcionen quan la gran majoria de la societat està d'acord amb la manera que funciona la societat. Està d'acord amb grans trets, no vull dir que sempre hi ha conflictes. Hi ha conflictes hasta en els matrimonis que són societats de dues persones. O sigui, clar, evidentment en una societat doncs que hi ha milions de persones sempre hi ha conflictes. Però conflictes fonamentals d'aquells que fan inviable, diguem-ho així, la continuïtat de la societat, aquests conflictes i una separació d'aquest estil arriba en aquest extrem, no? Jo crec que no són sostenibles durant temps. Són, això que deies del Trump, en relació, al final, són reaccions molt defensives, són reaccions basades en el temor i amb una falta de valentia per buscar, explorar camins nous que parteixin de la premissa
de que han de ser camins que funcionin per la majoria de la societat. I per això ja dic, jo crec que afortunadament en aquests moments, a més doncs de l'oferta del Trump i del Brexit i de la Marine Le Pen a França, etc., doncs, home, hi han altres ofertes, no? I l'oferta aquesta del que suposa l'agenda del desenvolupament sostenible és una oferta que jo crec molt necessària i que hauria de mobilitzar realment a nivell social a molta part de la població, perquè és la que té més sentit, és la que té més sentit de progrés, que en definitiva doncs és el que he volgut explicar al llarg de la meva sessió. No? Enhorabona, Àngel Pes, per la teva exposició. M'ha semblat molt clara, molt completa, fins i tot més enllà de l'economia, doncs crec que s'ha situat o ens ha situat en la filosofia i en una filosofia de la cultura, oi? Per la perspectiva, els horitzons que planteja el teu tema. Se m'ocorren moltes coses per preguntar-te, no és el moment segurament, però deixa'm que et pregunti una. Un món creixent, esperem, desenvolupament sostenible, tot i que és de suposar que serà molt a poc, aquest desenvolupament, és compatible amb un món, com sembla, cada vegada més militaritzat i amb més indústria de guerra? Perquè la sisena empresa que has esmentat en el teu diagrama és, si no recordo malament el nom, United Technologies, i és una empresa d'indústria militar. On queda la producció militar en aquesta necessitat, sobretot, de més productivitat i aquest horitzó d'un desenvolupament sostenible? És compatible? És veritat, United Technologies. És l'antepenúltima. També és una indústria que treballa també per la defensa en els Estats Units. El que està clar, no sé si potser he donat la imatge de que aconseguir l'agenda dels objectius de desenvolupament sostenible podia ser un camí de roses. Si he donat aquesta imatge m'he equivocat completament. No serà un camí de roses. És a dir, els conflictes hi són. I avui en dia, especialment en la conjuntura que vivim, després de tot el que ha passat a Síria i dels canvis polítics que hi ha hagut als Estats Units, etc., està clar que l'element, la defensa, continuarà sent un element fonamental diguem, de l'estratègia dels estats. Això aquí a Europa mateix, degut, entre altres coses, a que una de les consignes, no?, d'en Trump és dir que no volem pagar nosaltres la factura de l'OTAN, sinó que cadascú com a mínim pagui la seva part, doncs aquí a Europa mateix la major part dels estats hauran de dedicar més diners a la defensa, si realment volen continuar comptant amb la col·laboració dels Estats Units. I això és un fet que doncs afectarà a tothom, incluïts nosaltres, és a dir, el pressupost espanyol de defensa augmentarà, igual que augmentarà el francès i l'anglès i l'alemany fins i tot. No? Això és així, és a dir, tal com he dit, hem entrat en una etapa de transició. Les etapes de transició es caracteritzen, entre altres coses, per una gran incertesa. Hi ha moltes propostes, diguem-ho així, sobre la taula, no? O sigui, una són les propostes doncs, que fins ara han resultat guanyadores, fins i tot, políticament, aquest últim any, que plantegen, bàsicament, un tancament, no?, de cadascú, que s'espavili cadascú pel seu compte i procurar minimitzar, diguem-ho així, les relacions internacionals i basar-les molt en aquests elements de la força tant militar com econòmica. I hi ha altres alternatives que són les que es proposen doncs, per la Unió Europea, per exemple, i que també es recullen doncs, en aquest programa de Nacions Unides. Diguem-ho així, ens espera una etapa complicada, i en aquesta etapa l'element de defensa és un element que sempre hi és molt present en les polítiques dels estats, no? Això està clar.
Sí, hola, bona tarda. Soc Laia Gelabert, de la Fundació Gas Natural Fenosa. En relació a la primera pregunta que ha fet el moderador, quan parlem del concepte o el moviment de més productivitat i més digitalització, també avui en dia s'anomena això com la nova indústria 4.0 o la nova revolució industrial, no? Llavors, hi ha opinions que no només és més productivitat, sinó que és fer productes més intel·ligents, no? Smart products, productes que ells mateixos tinguin intel·ligència per poder avisar, enviar senyals o bueno, fer la vida més fàcil i sense necessitar tants recursos. Aleshores, bueno, no sé què opines, si només està enfocat a un increment de la productivitat o també a fer productes que puguin ser més intel·ligents, per exemple. Doncs fer una bota de muntanya que si tu vas per la muntanya i et caus, i no reaccionis, no et tornis a moure, no? Que hi hagi un xip o algú que emeti una senyal i que bueno, automàticament s'avisi el servei d'emergència o qui sigui, no? Coses així. Quan parlen de smart products és referint-se a aquest tipus de productes. Bueno, això forma part del que estem dient, no? Són d'aquestes millores de la producció. És a dir, a veure, la meva postura personal amb aquesta qüestió, jo confio plenament en les noves tecnologies. És a dir, jo crec, és a dir, la idea que he explicat, és a dir, la idea de progrés que sustenta amb aquests dos pilars, és a dir, la capacitat humana de crear nous productes i de desenvolupar científicament el coneixement i després també ser capaços de traduir aquests progressos en el món de la ciència amb noves tecnologies i amb institucions socials que facin que això beneficiï el conjunt, jo crec que aquesta és la gran troballa que ha fet la humanitat. Amb la primera diapositiva que us he explicat, que heu vist, no? He vist que durant 1000 anys, aproximadament, pràcticament, l'únic objectiu que tenia la humanitat era subsistir. És a dir, no tenia cap altre horitzó que procurar viure com a mínim igual que els seus pares, diguem, és a dir, la idea de progrés era completament absent de l'experiència vital de les persones perquè no l'havien viscut mai, no? O sigui, en el millor dels casos havien aconseguit viure doncs com vivien els seus pares i punt, no? I si havien enganxat alguna dins dels 40 o 50 anys diguem, d'esperança de vida que hi podia haver, n'havien pogut viure 7 o 8 de millors, pel motiu que sí, perquè hi havia bones collites, o doncs era el que se n'emportaven, no? D'això hem passat en una etapa, en els últims 2 segles i mig, més o menys, completament diferent per la humanitat, molt, sobretot per tot el món occidental inicialment, i en aquests moments doncs, per la majoria de la humanitat, doncs, que està generalment positiva, i això es deu bàsicament en aquests dos grans motors, o sigui, el coneixement científic aplicat a la producció d'aliments i a la producció de tot el que necessitem per viure, i la capacitat de crear institucions socials que sàpiguin treure profit d'això, no? Jo crec que aquesta és l'aposta que hem de fer, i naturalment aquesta es basa en les noves tecnologies. Absolutament. Aquest exemple que tu has posat és un exemple perfecte, no? De dir, home, com es pot millorar un producte tan simple com és una motxilla per anar d'excursió, es pot convertir, diguem, en un àngel de la guarda, no? De dir, que en cas que et caiguis, la motxilla avisarà en un centre de salvament perquè et vinguin a buscar. Bueno, doncs això és un element absolutament positiu del que suposen les noves tecnologies aplicades a fer millor la vida de les persones, no? Molt bé. Més preguntes? Alfons, em sembla que ja. Sí. Hola, soc Ana Ayuso del CIDOC i volia una mica lligar amb el que estaven dient ara mateix. Fa pocs dies va venir la Cristina Gallach al CIDOB amb un esmorzar
i ens deia justament que una de les empreses més entusiastes amb els ODS eren les de les noves tecnologies, que es volen apuntar al carro i que diuen que volen aportar més, no? Aportar primer per donar-los a conèixer i en segon lloc per donar, diguem, la tecnologia, diguem-ne, per aconseguir-los amb una major productivitat. Bueno, això per lligar-ho, no? L'altra qüestió la que tenia per fer era, bueno, una de les qüestions principals per aconseguir progressar amb els ODS és el seguiment, no? Els mecanismes de seguiment de si s'està complint o no. I amb això, òbviament, els estats tenen una obligació, no?, de generar aquests indicadors i tal, però el sector privat també, no? Com s'està impulsant aquesta agenda de seguiment des del sector privat? Perquè això exigeix una transparència important, no? Una transparència que, bueno, que implica posar llum, si taquígrafa, com es funciona, com es produeix, no? Bé, aquest és el tema clau del moment. És a dir, fins a l'any 2015 l'objectiu era aconseguir aprovar una agenda. Això és un procés que va portar una sèrie d'anys de discussions en el marc de Nacions Unides. Finalment s'ha aconseguit aquesta agenda, s'han definit aquestes metes que us he dit. Ara el tema clau és definir els indicadors. Nacions Unides ha encarregat amb una de les seves agències, i aquesta agència ja ha publicat una primera bateria, diguem, d'indicadors per les 169 metes, perquè és evident que perquè els ODS funcionin s'ha de seguir any a any com estan evolucionant les mètriques que fem servir per mesurar si ens estem aproximant o no a l'objectiu que ens hem proposat, no? Però això, que serà bàsicament, com és normal, siguent de Nacions Unides, un sistema de medició a escala estatal, és a dir, aquí hi ha implicades les agències d'estadística, per exemple, l'INE d'Espanya, doncs, participa en aquests treballs en el marc de l'Eurostat, perquè les estadístiques europees estan agrupades a través de l'Eurostat. És a dir, a nivell del que són indicadors estatals, per dir-ho d'una manera, de com està funcionant, això està en marxa. I ja fins i tot ha sortit un primer informe, que encara és una mica provisional, diguem, de quin és el punt de partida. Però, a part d'aquest nivell, hi ha un altre nivell molt important, que és el nivell de mètriques per a empreses. És a dir, com es mesura la contribució que fan les empreses als ODS. Aquesta és una qüestió que s'ha de resoldre a escala de cada país, diguem-ho així, no? Encara que també hi ha iniciatives multilaterals, per exemple, del GRI, del Global Reporting Initiative, en aquesta idea. El que us puc anticipar és que nosaltres, des de la Fundació Bancària La Caixa, estem impulsant un projecte per fer això aquí a Espanya, de fer un observatori espanyol de què fan les empreses espanyoles en relació als ODS. Ho estem fent en col·laboració amb una escola de negocis de prestigi aquí a Barcelona, i espero que durant aquest any puguem publicar el primer informe en relació a aquesta qüestió. Però vull dir, a tot arreu, la veritat és que l'agenda dels ODS, evidentment, no se'n parla en els diaris perquè no té el morbo que tenen altres coses, com és obvi, no? Però la realitat és que compta amb molts supporters, no? Amb molts partidaris. Tal com tu deies, les empreses tecnològiques estan realment molt implicades amb tota aquesta qüestió. És a dir, de les empreses que estan aportant més idees per exemple, per això que dèiem d'energia distribuïda perquè que pugui arribar a tot el món sense necessitat de fer inversions amb sistemes de transport energètic que són molt cares, etc. O bé amb tota la qüestió de la telefonia mòbil com un element no solament per enviar missatges, sinó que es pot transformar pràcticament en un sistema de banca a través de mòbils. Totes aquestes qüestions, aquestes empreses estan treballant molt i estan treballant amb voluntat de contribuir directament a l'agenda dels ODS. Però no són solament les tecnològiques. Empreses, per exemple, com les que hem vist a la diapositiva aquesta que us he publicat, però com Unilever, per exemple, o com Nestlé, que ja ha sortit aquí a Espanya, home, hi ha algunes
empreses com, per exemple, Zara, és una empresa que s'està prenent molt en sèrio tot el que és el control de la seva cadena de subministrament per evitar que, diguem, en països on produeix el seu producte, com poden ser doncs, del sud-est asiàtic o alguns països africans, doncs es facin les condicions de treball respectin uns mínims que són els estàndards que estableix el Pacte Mundial, o sigui, de respecte als drets humans, condicions laborals dignes. És a dir, hi ha moltes empreses que realment estan per la labor, no? com es diu, i aquesta és una de les qüestions que, diguem-ho així, que fan ser optimistes respecte a les possibilitats de la pròpia agenda. Una última. Manel. I se m'ocorria preguntar que, o pensava que el problema segueix sent sempre el mateix. El principal no és la síntesi tan ben feta que has fet d'objectius, sinó la credibilitat que això té de cara a les empreses. És a dir, les empreses més interessants del món eren i són empreses que han passat sempre, per bé i per mal, en general per bé, d'indicadors, discussions de polítiques, etc. Hem parlat de Nestlé, per exemple, Nestlé. Jo he treballat per ells durant molt de temps i sempre em deia el primer que em van dir si haguéssim hagut d'esperar les lleis que ens obligaven a fer la primera depuradora d'aigua residual no ho haguéssim fet mai. Ho vam fer al principi del segle, bueno, etc. És a dir, que són empreses que estan en el teu lloc però que ho haguessin fet anyway. No? Com aconseguir que el gros de les empreses prenguin això vostre, que és una tasca magnífica, amb serietat i vegin que és seriós, és creïble, per tant, que hi ha algun indicador o alguna sèrie d'indicadors que és objectivable i comparable, i número dos, que després ells ho poden rescabalar-se de forma de publicitat. Jo sempre penso en els crash tests de la Federació Internacional de l'Automòbil, no? Aquests tests que fan que estavellen un cotxe contra la paret i li posen unes estrelletes. Al principi tothom se n'enfotia, però fins que arriba el moment que comencen a sortir els anuncis dels cotxes i en una cantonadeta sempre posaven les estrelletes del crash test. És a dir, com fer possible perquè aquestes institucions, inclús Nacions Unides, tan desprestigiades, es pugui recuperar el prestigi dintre del món empresarial i això serveixi perquè hi hagi un rigor en l'anàlisi i la comparació i que també després això es pugui reflectir fins i tot en la publicitat. Com us ho penseu fer això? Bueno, a veure, jo crec que hi ha tres agents importants per aconseguir això que dius tu. El primer som els consumidors. És molt important que l'empresa sàpigui que diguem, el seu comportament s'avalua per part del consumidor en funció també d'aquests criteris. Això, per exemple, està clar que aquí a Espanya, aquí a Catalunya i aquí a Espanya, és a dir, perquè amb aquest tema no crec que hi hagi gaire diferència entre Catalunya i Espanya, la sensibilitat, per dir-ho d'una manera, en relació a això és bastant baixa quan la comparem amb la que hi ha en països, com, sobretot del centre d'Europa i del nord d'Europa, no? I fins i tot quan la comparem amb països com els Estats Units, que els Estats Units, com que és un món tant, diguem-ho així, amb 400 milions d'habitants pràcticament, doncs hi ha moltes coses, no? Però la pressió dels consumidors americans sobre les seves empreses perquè tinguin un comportament que abans es deia socialment responsable i d'ara endavant s'haurà de dir doncs, compatible amb aquesta agenda de desenvolupament sostenible és molt important a l'hora de modificar la conducta empresarial. Això és fonamental. És a dir, al final, les empreses viuen de la societat on estan. Si la societat exigeix un determinat tipus de comportament, doncs al final les empreses ho han de fer perquè, si no ho fan, els hi acaba perjudicant el seu compte de resultats, o sigui, la seva rentabilitat, com tu deies. Aquest és un element. L'altre element fonamental, naturalment, és l'element de regulació. Per exemple, en relació al canvi climàtic, un element absolutament fonamental és posar un preu al carboni.
suposo que tu estàs absolutament d'acord amb aquest punt. Llavors, aconseguir que els governs posin un preu en el carboni és absolutament fonamental. Hi ha moltes empreses, com tu deies, que ja s'han anticipat i han posat un preu en el carboni, és a dir, que internament ja calculen els seus costos tenint en compte, és a dir, calculen les noves inversions que han de fer assignant en el carboni un preu, de tal manera que en el seu criteri de decisió, basat purament en números, aquests números ja contemplin que el carboni, diguem, acabarà sent un element que encarirà moltíssim qualsevol opció que l'utilitzi, no? Però naturalment això són empreses doncs, que ho fan per convicció i perquè s'anticipen al futur, però finalment això s'ha de traduir en una legislació que ja sigui directament a través del sistema de negociar les emissions o ja sigui per la via fiscal de posar uns impostos especials relacionats amb les emissions de carboni, els productes, els combustibles, les fonts energètiques, tots els sistemes que generen carboni s'han d'encarir perquè és l'única manera de donar una senyal clara doncs per introduir les noves tecnologies d'eficiència energètica i d'energies renovables. No? Això, aquest és el segon element. I el tercer element jo crec que és la pròpia convicció de moltes empreses, el que estàvem comentant abans de les empreses tecnològiques, és a dir, l'important, jo crec que és molt important, una de les coses positives que ha tingut la crisi pel món empresarial, jo crec que és de que la idea aquella de que l'objectiu de l'empresa és maximitzar el valor pel seu accionista és una idea que cada cop té menys predicament. No? Hi ha moltes empreses que l'han rebutjat completament, aquesta idea. Fins i tot hi ha empreses, per exemple, com Unilever, que s'ha negat a publicar resultats trimestrals. Ja sabeu que el desideràtum de tota aquesta obsessió pels resultats és saber cada trimestre quan has guanyat, si això està d'acord amb el plan o no, si estàs per sota, doncs es penalitza l'acció, totes aquestes històries. Unilever ja fa un parell d'anys que va decidir no publicar resultats trimestrals, només publica els resultats anuals per demostrar doncs, que els seus criteris de gestió no tenen en compte el que es fa durant un trimestre, no? Sinó que, com a mínim, doncs, valora la gestió de manera anual. No? És a dir, l'assumir que una empresa és un projecte que no té una data de caducitat, sinó que és un projecte doncs, que té una duració indefinida en el temps i, per tant, no està interessada només en el que li passa ara i el pròxim trimestre i l'any en curs, sinó que està interessada en el que pot passar d'aquí 4 anys o d'aquí 5 anys o d'aquí 10 anys, incorporar aquesta mentalitat en els sistemes de gestió de l'empresa és fonamental doncs perquè tota la estratègia que suposen els objectius de desenvolupament sostenible també s'incorpori a les empreses. No? Molt bé, alguna pregunta més? Endavant. A veure, Àngel, jo primer tot, diguéssim, et volia agrair l'exposició i crec que, a més, diguéssim, avui ens dones una bona notícia, diguéssim, no? Perquè tothom pensa que el món està, diguéssim, abocat al desastre, no? Anem llegint els diaris i realment la gent està decidida. Almenys veiem amb això que hi ha un pla, diguéssim, no? Que hi ha un pla per, diguéssim, millorar aquesta situació. La pregunta que et volia fer és per què d'això no se'n fa molt més ressò diguéssim, la premsa, perquè els polítics no agafen com a bandera diguéssim, aquests ODS i intenten realment agafar aquests indicadors i posar-los i medir-los per anar seguint aquest pla i que realment sigui això doncs, el que els faci diguéssim, guanyar eleccions. Això és una mica la pregunta. La segona és, darrere de tot això diguéssim, i del Pacte Mundial que també hi ha algú, diguéssim, hi ha una corrent, diguéssim, de pensament darrere de tot això? Perquè jo veig molt positiu, no? No sé si això hi ha una corrent de pensament al darrere d'això.
Molt bé. Home, Jordi, jo crec que... Bueno, aquesta pregunta que et fas tu ens la fem tots, eh? Jo també me la faig, també em faig creus de com és possible que això... Ara, aquí ara estàvem comentant en relació a l'empresa de que l'estratègia aquesta dels resultats trimestrals era nefasta i què tal. Però t'ho imagina't per un polític que el que mira cada dia és el resum de premsa a veure com el tracten i que el seu objectiu és sortir en el resum de premsa de la millor manera possible. O sigui, no té una estratègia trimestral, té una estratègia dia a dia, no? Clar, això parlar-li d'una agenda per l'any 2030, diu, hòstia, però ja l'any 2030... O sigui, és molt complicat que això formi part de l'agenda política diària. Eh? I per tant, i evidentment la premsa... Doncs, com es... Ara, jo crec que això forma part de l'agenda política. És a dir, les institucions, diguem-ho així, per exemple, com us he explicat, a nivell de la Unió Europea, i fins i tot aquí en el cas de la Generalitat, vull dir, això s'ha portat en el govern, s'ha discutit, ara, això mai serà notícia, això és evident. I per altra part, les propostes polítiques que vagin alineades amb els objectius de desenvolupament sostenible, doncs seran propostes que estaran subjectes al debat polític, diguem, més casolà que et puguis imaginar. Vull dir, la vida és així. Eh? Vull dir, no podem esperar dels polítics coses que no poden donar. Eh? Ara, jo crec que l'agenda com a tal l'han firmat els estats. Això és molt important. És a dir, l'any 2015, 193 estats van firmar i no va ser fàcil. O sigui, hi va haver tot un període en el qual, doncs a Nova York, en aquella època jo formava part del board del Pacte Mundial a Nova York s'estava negociant paraula per paraula, si hagués, per exemple, una de les qüestions que surten en els ODS és la igualtat de gènere, eh? La igualtat entre l'home i la dona. Aquí passa un objectiu complicadíssim de trobar les paraules exactes com havia de quedar redactat, perquè tenia una oposició molt forta per part de tots els països musulmans, per exemple. No? És a dir, tot aquest text no és una improvisació o el fruit de quatre savis que se'ls hi ha acudit. És un procés de negociació en el qual han participat tots els estats que formen Nacions Unides. Per tant, això té un pes, eh? Això té un pes important. Una altra cosa és que en el dia a dia, doncs realment, a vegades et desesperes de que passi completament desapercebut. No sé si va veure El País de fa dos diumenges que va sortir en el suplement econòmic un encartament sobre els ODS que hem promogut des de la red espanyola del Pacte Mundial, que es posés precisament per fer aquest esforç de que aquest missatge arribés a la major part de la població. No? En quant al tema que tu deies de si al darrere hi ha una corrent de pensament, doncs afortunadament hi és. Per exemple, una universitat com la de Harvard, és a dir, l'escola de negocis de Harvard, una de les personalitats més influents d'aquesta universitat és Michael Porter, que és un dels gurus empresarials dels últims 15 anys, que ha fet diversos llibres estrella. Doncs bé, ell és un dels principals inspiradors d'aquesta llista Fortune que us he explicat, és a dir, aquesta llista, la revista Fortune, l'elabora en col·laboració amb la Universitat de Harvard, i dins de la Universitat de Harvard, la persona que gestiona, diguem, la selecció de quines empreses entren a formar part de la llista cada any és l'Escola de Negocis de Harvard i sobretot amb Michael Porter. És a dir, tant als Estats Units com aquí a Europa, doncs, sobretot a Anglaterra, hi ha diverses universitats que també estan treballant, és a dir, estan desenvolupant, per dir-ho d'una manera, tot el que és el suport més teòric o més de pensament que hi ha al darrere de tot aquest projecte. És a dir, que és un projecte que compta amb suports importants, sobretot perquè està sota el paraigües de Nacions Unides, i això és un aval, és una carta de presentació molt rellevant per tot el projecte. No? Molt bé, agrair al ponent la seva excel·lent conferència i a tots vostès l'assistència. Moltes gràcies. Gràcies.